des de l'esquerra independentista sempre ens vam plantejar que si no hi havia uns fonaments, si no hi havia un casal, era molt complicat fer llistes municipals, perquè creiem que eren coses com a bolets, que quedaven isolades i que no corresponien al que és l'esperit que haurien de ser les candidatures d'Unitat Popular. Una de les primeres mesures que vam adoptar va ser trencar el contracte amb Endesa i apostar per una cooperativa d'energia renovable com és Som Energia. Poder decidir això i no dependre dels monopolis de les grans multinacionals és important perquè la sobirania se quedi on ha d'estar, que és als pobles. Sobretot treballar amb l'entorn que tenim, amb el paisatge, perquè es converteixi realment en un actiu i sigui valorat així com un capital que tenim doncs per totes les iniciatives que sorgeixen, ja siguin econòmiques o d'altre tipus, però que realment el paisatge que tenim és un gran capital que hem de mantenir, potenciar i cuidar molt. Sembrem llavors, fem arrels, donem los fruits.